Hola, Hola, jo sóc la Paula. i jo sóc l'Ada. Totes dues som professores de l'EM. A l'EM aprendemos juntos, fomentando el grupo y siempre pensando en los demás. Els nostres cors tenen un valor afegit. Alguns són en anglès, d'altres a capella i també tenim el cor escènic, on comptem amb una altra professora, la Marta Dalmau. Ella és ballarina i ens ajuda a coordinar els nostres moviments, a deixar anar el cos, muntem coreografies i d'aquesta manera mantenim el grup encara més unit. Participem en la vida cultural de la ciutat, amb activitats com la cantada de Nadal, conciertos y espectáculos. Les edats són tan diverses que sempre tindràs un lloc als nostres cors. Sí, en los coros caben todos, las personas que no han hecho res de música y las que tienen mucha experiencia. I recorda, Like i subscribe per estar al corrent de totes les novetats. Sí. T'esperem al cor. See you in choir!